sortit avui al carrer a fer una entrevista en el col·lectiu de massa crítica, que ara fa uns 6 mesos que s'ha constituït com a associació que se diu Bici Ciutat, i estan reivindicant els seus drets a la seguretat vial, a tenir més infraestructures, a tenir més seguretat en quant als robatoris que se produeixen últimament de bicis i que hi hagi un major control per part de l'Ajuntament. Com mundialment el moviment massa crític és conegut només per les bicicletades, no per un moviment més aviat espontani, nosaltres ara en constituir-nos com a associació hem agafat el nom de Biciutat de Mallorca. I ens hem constituït legalment també en gran part perquè volem tenir una capacitat de treball més gran, que estem articulats com a associació, podem treballar més, podem assolir uns àmbits molt més amplis que les bicicletades, volem ser uns interlocutors vàlids davant de l'administració i també el que volem és també poder recollir el màxim de sensibilitats possibles dintre del nostre col·lectiu. La nostra idea és un poc promocionar la bicicleta no com un instrument marginal, sinó com un instrument de fet, com és tan important com el cotxe. Hem de pensar que les nostres ciutats estan precisament pensades només per al tràfic automobilístic. Nosaltres pensam que tant els vianants com les bicicletes també han de tenir el seu espai. Hem de pensar que hi ha tantes bicicletes com a cotxes. Les bicicletes estan en els quartos exteriors de les cases perquè no tenen un mitjà on sortir. Que tots cabem dins aquesta ciutat, que anem en bicicleta és fantàstic per lo que reporta a la salut de cada un i també per lo que reporta a la salut dels altres ciutadans que van caminant i que també s'aprofiten de que una bici més, un cotxe menys. En el col·lectiu de ciclistes urbans se mostra com a gent que utilitza la bicicleta per anar a passejar, quan el que nosaltres exigim és que han de tenir unes infraestructures per anar a fer feina, perquè la gent pugui, tant els estudiants com els nens puguin anar a escola en bicicleta, és a dir, que tots els col·lectius tinguin accés a aquest tipus de transport.